L'Anselmo i el Fausto són dos pallassos molt particulars. Ara ja són vells, però en els seus millors temps eren dos comedians que rondaven de poble en poble. Ells dos formaven el circ de Javi, un circ molt peculiar que comptava amb números de tota mena. Ara, però, l'Anselmo està malalt i cada vegada li costa més en recordar-se de tot. Això no serà motiu perquè es vegin cada dia i intentin rememorar les seves vivències. Cirque de Javi va ser un espectacle que no va deixar indiferent a cap dels assistents al centre cultural, que van registrar una molt bona entrada. Sota la interpretació d'Enric Blasi, Carles Pijuan i Emiliano Pardo, el CQK tanca les seves portes fins l'any vinent.